Molt bones, com estem? Tornem al mateix lloc. La primera victòria a casa de fa dues setmanes ens aixecava i ens animava a pensar que podia ser l'inici d'un canvi de dinàmica definitiu. Doncs no, arribem a Olot i derrota, més enllà de la imatge. I per culminar-ho i seguir acumulant males sensacions, aquest dimecres ens acomiadem de la Copa Catalunya al Camp del Prat. Tot i això, personalment crec, i sense cap intenció d'alliçonar a ningú, que toca creure-hi. Toca creure-ho fins al final. Toca creure-hi perquè portem 3 anys nefastos que ens han demostrat que llençar-ho tot, canviar i tornar a començar a mitja temporada no ha servit absolutament per res. Toca creure-hi perquè ens ho mereixem després de patir i seguir patint. Som-hi, comencem un nou Prèvia Grana. Prèvia Grana, Adrià Tella. I comencem saludant a qui m'acompanya avui a la meva esquerra, Anton Gasol, com estàs? Bé. M'he tirat una miqueta avui, però bé. Bé. Preparant la castanyada... El Halloween no, tu no? Tonteries, no, gràcies. La meva dreta, Paula Jansà, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Bé tot? Sí, tot molt bé. I al costat de la Paula, avui no tenim el Marc Pérez, però un substitut de luxe, Pedro Rodríguez, company d'Onda Cero, com estàs? Què tal? Bona tarda. Tot bé? Sí, substituint el Marc Pérez. Jo crec que ho he fet un cop més, eh? Estàs acostumat, sí, a això, no? I l'estic mal acostumant a ell, potser, també. Bé, Marc Pérez, que avui ho podem dir perfectament, està al Saló del Manga, aprofitant la seva jornada. Ai, Marc que, Pérez, que gaudeixi, que com gaudeixi, home. I tant, una abraçada enorme a ell i també a l'Álvaro Herrera. Què és això del manga, què és? Sí, tu sí, és explicat, com Halloween. Sí, coses tonteries, eh? Okay. No. Marc, si són tonteries, vull dir, mentre el sistema ho mantingui, vull dir, jo tonteries miro el Congrés de Diputats, les campanyes electorals, això són punteries i tonteries. Però ho mires també, no? Sí. Pues que no hi ha una altra cosa, tampoc. Comencem a parlar de Nàstic, escolteu, comencem parlant, com sempre, del cap de setmana anterior, ni que sigui una prèvia, ens agrada fer una miqueta de context. Vam caure a Olot, Pedro, començo per tu. Veníem de guanyar la Nucía, semblava que podia ser aquest inici de canviar la dinàmica definitivament, i derrota. Més enllà de la imatge, que després parlarem de les declaracions també que va fer Bartolo postpartit, però derrota. Sí, i ja és el segon cop que ens passa. Ens va passar contra l'Ebro, vam dir, aquesta victòria potser li dona confiança a l'equip, que és el que jo crec que li està faltant, i de nou, un altre cop, resultat negatiu, en aquest cas en un partit on... ara ho comentarem, ho has dit tu, Xavi Bartolo va dir que havia vist el millor Nàstic, i jo crec que si el millor Nàstic que podem veure aquesta temporada és un Nàstic que encaixa quan el rival t'arriba dos cops i de cara porta pràcticament no és capaç de fer un gol, doncs bueno, ens ho hem de fer mirar. Paula? Jo penso com el Pedro, la veritat. Ja va dir l'altre dia, al final em fa plantejar-me a Bartolo en certes ocasions de potser no n'entenc de futbol, perquè el partit que vaig veure al Nàstic no és el millor Nàstic de la temporada, i ni de lluny. Sí que és veritat que vam tenir moltes ocasions, poder el vam veure com a més estable, no hi va haver una diferència molt gran entre primera part i segona, però no és el millor Nàstic, no sabem definir les jugades, arribem a porta i quan es queda el jugador allà dalt del porter no sap com gestionar-ho, i bueno, després en parlem de lo de Bartolo, però aquesta és la meva opinió, així com a prèvia. Anton, el millor Nàstic? Jo per entrar amb ells vaig veure un bon partit, vaig veure 20 minuts 30 de la primera part i alguna del segon. Vaig veure tocs, vaig veure tocar la pilota, però quan se'ns van acabar les piles i vaig dir l'altre dia al partit, la toquem bé però ens fa falta alguna cosa més. Algú més vol dir físicament, vaig dir allò, cardolla com es diu així o no ara? Bé. Mm-hmm. Sí. No, però ens van donar a demostrar que ells posaven més la cama, corrien més, no la tocaven ni una quarta part que nosaltres, però... Però has dit dues coses, que és posaven la cama i corrien més. Sí, bueno, clar. Segona B. Sí. Acabes de definir segona divisió. I Pedro, no és la primera jornada que no vas... Perfecte, m'agrada perquè ets un crac i ho has entès. Hi ha gent que no pot entendre això. Però em refereixo al Nàstic, ens fa falta posar-hi una miqueta més, algú més. Algú més vol dir els centrals que no siguin unes mares, quan sortim es té que resar tot, i aquella gent ens ho va demostrar, van posar la cama, van lluitar més, i sense tocar-la. Quan nosaltres tocàvem amb un ritme alt, és molt bo. Quan la toquem amb un ritme baix, escolta, ens quedem a casa i no fem aquests 400 quilòmetres amb cues i coses por ahí, que algú es va perdre, però nosaltres no.
Jo tampoc, que t'estic entenent, la indirecta. No, jo no tiro mai indirectes. Jo sempre tiro directes... Perquè la gent no entengui, el xòfer és Anton Gasol, lògicament. Sí, i jo vaig tornar amb els meus pares perquè pensava que arribaria abans a casa, però no. No, però vull dir, em refereixo... A veure, vam tindre sort, gràcies a tu que ens vas desviar, però els companys que portava el cotxe no sabien on anàvem. Els hauria pogut portar... Bueno, l'experiència és un grau, Anton. Us he de dir que vaig coincidir amb el Presi, aturada... a l'autovia, m'agiro i veig el Presi al costat de peu i jo, què fas aquí? I portava com a mitja hora o una hora més que nosaltres parat. No, nosaltres vam arribar a les 10 i poc a casa. Vull dir, ara... Bé, seguim parlant del nàstic perquè això no li interessa sí, absolutament diem. A ningú. No, però és important saber que hi ha vegades que som com els burros, idea, no es pot sortir en l'àstic jugant a tocar l'àstic en un camp rocós que ens la toquin, a casa podem tocar la més. Si tot bé... Tot bé sobre el fil. El nàstic a casa tenim que posar-hi alguna cosa més. Esperem que recuperem. Ens fa falta recuperar aquest 4 com l'aigua que mengem. I a la punta suposo que amb el Pereira i amb el... Després en parlarem d'aquestes recuperacions de jugadors. Però vull parlar també de la derrota de Copa Catalunya, tot i que evidentment la competició és el que és i que a la majoria pues, no li importarà absolutament res. Però al final és una derrota més. I són sensacions que acumules en un partit on és cert que hi ha oportunitats pels menys habituals, però tornes a perdre, no ets capaç de fer un gol. Jo penso que aquí, aquests partits, pots perdre més que guanyar-hi. Es té que anar a guanyar. Perquè el que va jugar ahir, i ho va fer malament, de mal en terra que és Tots Sants. M'explico? A mi em torna a preocupar que de nou amb un altre partit, i diria que si mirem els 11 partits, en els 11 ha passat, i és que de nou ahir una nova errada torna a condemnar l'equip, torna a encaixar un gol en... Sí que potser la segona meitat va ser més fluixa que la primera, però tot i així torna a passar que l'equip rival amb molt poc genera molt poc i sempre encaixes. A tots, absolutament tots. Arriben dues vegades i dos gols, i dius, i nosaltres hem arribat 50, i és que no defineixen i no acaben anant tant gol, llavors... De fet, avui Bartola, en la roda de premsa prèvia al partit de l'Espanyol B, ho ha dit, que està preocupat perquè és que tant els jugadors com ell no són capaços de trobar solució a això, perquè al final, com ho soluciones? Vull dir, o em trec la pilota de sobre, o si no és que... O concentració... Si demanen ajuda, jo tinc el carnet d'entrenador. Sí, Anton, però és una pregunta que li fem a Bartolo des de la primera jornada, el tema de les errades individuals. L'altre dia més va ser Goldar, que acostuma a no fallar. És a dir, això l'entrenador, al final, tens poc marge de maniobra aquí. Molt poc. Si els jugadors continuen fallant cada partit, és gairebé impossible que deixis una porteria a zero, i és molt complicat que acabi sumant. No, és que el problema és que no tenim molts gols a favor, però estem bastant bé, però en tenim moltíssims en contra. Vull dir, el segon equip més golejat del grup 3. I, en canvi, a favor en tenim molts. Anem dels grups capdavanters. A veure, molts. Tot i que també podríem parlar-ne perquè només marca Pedro Martín i a pilota aturada. Sí, però em refereixo a la suma total, dius, mira... Sí. Mateixos gols que el líder. Sí, no. Al final em plantejo de que hi ha molt bons jugadors, individualment hi ha molts jugadors que són molt bons, però és que jo crec que no encaixen com a grup. És a dir, o Bartolo no sap transmetre el que ell vol fer, que jo crec que aquest no és el problema, o els jugadors entre ells no encaixen. Vull dir, no saben, no es compaginen. No, vull dir, jo no veig una altra solució que no sigui aquesta, perquè és que si no, no ho entenc. Sí, no entenc que els jugadors individualment, perquè n'hi ha molts que són molt bons, però després a l'hora de ficar-los en un terreny de joc és com que no es perden, no es comuniquen, no... Clar, però és que com ho soluciones, això? Només les errades individuals, però com solucionem el que li passa al Nàstic, aquesta manca de regularitat també, perquè sembla que és impossible que fem un partit complet, tal i com, o amb el que demana Bartolo, a part de les errades individuals, a dalt, vas i vens, és a dir, ets constant en certs moments i en altres que desapareixes durant molts minuts. Com soluciones tot això? Ja va passar, no?, que al principi de la temporada, Xavi Bartolo ho va dir, diu, li hem de transmetre el missatge més senzill, als jugadors, perquè potser el que els estem demanant, el que tinguin, donar-los 3-4 opcions en una mateixa situació, potser els està generant que s'atabalin en molts trams dels partits i que no es vegi aquesta fluïdesa. Es va dir, entenc que Xavi Bartolo va simplificar aquest missatge, però seguim tenint aquesta sensació de que sí, que l'equip, òbviament, respecte als 2-3 primers partits de Lliga, s'ha notat milloria, tampoc era molt complicat, no. Però li segueixen faltant certs conceptes que des de la jornada 1 no sé per què, no sé si és per aquesta feblesa defensiva, aquests errors de concentració, de si hi ha jugadors que potser es pensen que simplement per tenir experiència a segona divisió poden jugar caminant a segona B, o no sé, però el que deia, Xavi Bartolo segueix tenint aquesta preocupació i el més preocupant
és el que ha dit avui, que sembla que no són capaços de trobar la solució. És molt trist, això, no? És molt trist perquè, si més no, sembla que es posi la soga al coll, no? Perquè quan tu dius no sóc capaç de trobar una solució a un problema, i ho dius en primera persona, jo li vaig donar l'altre dia i avui li dono tres partits, 9 punts. Ara em vull parlar d'això, no? Perquè fa dues setmanes es deia que si el partit contra la Nucía acabava malament, potser la situació de Bartolo hauria canviat, i tornem avui amb dues derrotes. Però clar, si mirem els que van poder seguir la junta d'accionistes, tant Sergi Parés com la zona alta, evidentment, del Consell, li sembla que recolzen moltíssim el projecte, tant a Parés com, evidentment, al Xavi, però la situació torna a ser la mateixa que fa dues setmanes. Uh-huh. Jo, res i curt, a Xavi Bartolo no se l'ha de tocar, sincerament, perquè portem molt de temps, i des de que es va presentar aquest projecte demanant que s'havia de tenir paciència, sincerament crec que el Consell, com a mínim públicament, està demostrant, i ara ho deies tu, aquest recolzament. Xavi Bartolo, estic convençudíssim, i ho sé perquè l'he seguit a la seva etapa a Reus, estic convençudíssim de que és capaç de capgirar aquesta situació. Que li estan... Que, òbviament, a l'inici de Lliga no està sent bo, òbviament, però ens hem de quedar amb aquesta sensació de millora, i jo crec que al final els resultats acabaran arribant seguríssim. Però s'ha de tenir paciència i la venim reclamant, i em sobta que la jornada 10 ja hi hagi gent que estigui dient Bartolo fora, perquè sincerament no és la solució. I poso un exemple respecte a l'any passat, que és Álvaro Cervera al Cádiz, que la jornada 10 tenia el Cádiz en descens, i mira on el té ara, i es va tenir paciència. No, que jo penso en tu i segueixo pensant. El que passa que les xarxes treuen foc, la gent... Vull dir, sí, clar, però és que ja no és ara, és que hi ha gent que la jornada 4 ho hauria acabat. Jo sols demano una miqueta més d'actitud, una miqueta més de carn d'olla, res més, no demano res més. M'agrada els canvis tàctics, m'estranya a mi que el Xavi Bartolo, que és un fanàtic i és un especialista, és un tècnic en preparació física, que l'equip faci les davallades físiques, m'estranya. Mm-hmm. Vull dir, m'estranya, d'un altre entrenador ho podria entendre, però d'ell, que encara que no sigui el preparador físic, però si algú està d'otxo en preparació física, per algú és licenciat a Minef, i no és un poc altra coseta, eh? Em refereixo, per això et dic, els equips de Xavi sempre, però bueno, vull dir, noi, quan la gent s'agarrota, quan la gent no s'aguanta, i com diu aquell, qui està de pega, està amb allò, el nas ens ho pega, sí, sí. No? I no fem un gol ni a l'art de Sant Matí, si no xutem i ens arriben a porta ni rebota i tenim un gran porter i també ens està fallant, vull dir, tu mateix... Jo sobretot crec que estic cometent una errada també amb aquest nou projecte, perquè no hem d'oblidar que fa 3 mesos aquests jugadors ni es coneixien. Ni es coneixien, ni l'entrenador... No. Vull dir, començar un projecte comporta moltes coses, i molta gent es queda amb la feina de Xavi Bartolo, de Sergi Parés, amb els Reus de la Lliga de Futbol Professional, amb les dues últimes temporades, on sí que ho van fer molt bé i on potser allí sí que es va veure o va ser més notori el que feien. Però no oblidem que aquell projecte venia de 3 anys, a segona B, sí, abans. Sí, vull dir que el projecte de Sergi Parés al Reus, al Nàstic, abans de pujar a segona B ja se'l troba. I aquella temporada ja juga contra el Reus de Sergi Parés. I al final, aquell equip que aquell any no va fer bona temporada, el Nàstic sí que va pujar amb Vicente Moreno, 2 anys després va pujar a la Lliga de Futbol Professional, i un projecte comporta temps. Tot això està clar, però aquí va vindre l'Andorra i et va rentar la cara amb un projecte de regional? Anton, jo crec que l'Andorra, un projecte de regional, no l'hauríem de definir. No, sí. Una mica arriscat, definir. Que fossin l'any passat a primera catalana no significa el projecte. I a més era un equip que ja estava sòlid, i era aquell equip. No, l'Andorra no. L'Andorra no, ni el Castelló. A veure, és igual, jo entenc. Jo vull posar-hi una miqueta més. La toquem bé, vull jugar més, ens fa falta. Que potser s'ha trencat el 4, vale, que no tenim un central, vale, que tenim un davant de centre i el segon a punta s'ha lesionat, vale, que tenim un Abram que corre una miqueta i després s'acansa, vale. I per això, quan hem fet un equip, hem tingut temps, ja ho saps, i per mi no juguem per les bandes, quan juguem per les bandes no, el davant de centre no hi és o no entrem, però clar, estic parlant en primera persona, no parlo, m'encanta que no entrem jugant del darrere, la traiem molt bé rodant, quan movem la pilota amb tensió i amb moviments, molt bé, quan la pilota marxa plorant, estem morts. Ja estem morts. Bé, la Llagostera va en un joc directe. Els centrals, unes mares.
I des d'anant tant, potser el colze va bé. A veure, jo no sóc agressiu, no m'agrada, vull... Estic a ser viril, però estic a jugar a futbol per posar-hi ganes. Intens. Intens. Intens, vull dir, res més. Bueno, i per però exemple... amb això del projecte nou no estic d'acord, eh? Vull dir, no estic d'acord. Hi ha hagut equips que han fet nou, quan tu has tingut temps per fer un equip... Però, Anton, però l'Andorra s'ha de contextualitzar una mica perquè l'Andorra arriba de primera catalana, puja pel que puja, pel que tots sabem, però és que l'Andorra arriba aquí, a part de l'inici, que el del Nàstic és dolent i el de l'Andorra és bo, que això ja genera confiança, l'Andorra arriba sense la pressió d'haver de pujar. No, no, està clar. Vull dir, és molt diferent. No, i arribem jugadors que venen a lluir-se a segona divisió B per intentar fer el salt. Però... alguns ho han fet, bueno, de manera evident. I el Nàstic... podem parlar de planificació, també. I el Nàstic, la gent que juga contra el Nàstic i ve en aquest camp, sap que si fa un bon partit, té equip a l'any que ve. Aquesta és l'altra. Aquesta és l'altra. Però jo demano més intensitat als meus, no demano res més. Si us dius, xutem, ens fan un gol per l'escaire i no passa res, i es perd. Però diu, tu he xutat tres vegades, el portem a les aplanades, està amb el clatell, però tens que intentar-ho, si més no. I tinc quatre targetes, ja no. Aquí tenim targetes per queixar des de la banqueta o per reclamar, per tirar la pilota fora. Per fotre una estarrascada a ningú no ens treu mai cap targeta, no ho entenc. Ja dic, i no vull ser agressiu, eh? No, no. Jo els Ramos, els meus equips, no en vull cap. A veure si m'ha escapat aquest nom. Jo és que ja m'he perdut la pregunta d'abans. No, de Bartolo. Jo no crec que la solució sigui treure Bartolo, perquè no crec que cap entrenador vingui nou i sàpiga solucionar això. És que ni de conya. Llavors, crec que hem de tenir paciència, que sí que poder estem demanant massa paciència i ja portem 10 jornades i, bueno, al final, vulguis o no, tothom diu... Però és que és el que parlàvem l'altre dia. Bartolo intentava fer alguna cosa, però si no tenia tampoc canvis. Va fer dos canvis perquè els que tenia... És que... Sí, jo crec que és una successió de coses que han provocat com a mala sort i de fets que no són seus, en plan que no depenen d'ell, i al final pues, el Nàstic és el que és i amb les conseqüències i les coses que passen amb un equip i ja està, vull dir, no... Deixeu-me parlar ja directament del partit d'aquest cap de setmana, perquè vam guanyar fa dues setmanes a la Nucía, primera victòria a casa. Fins a quin punt és important ser forts? Però ja no sé forts, ara mateix i després de tal com vam començar, crec que el Nàstic s'ha de deixar 0 punts a casa durant unes quantes jornades. Sí, jo crec que el nou estadi és vital i de fet segurament tots haguéssim dit a principi de temporada que el Nàstic perdria pocs partits al nou estadi. El problema és que des d'aquesta jornada 1, d'aquella derrota contra el Llagostera, que amb un equip que et ve et fa molt poquet i et guanya, ha aparegut, jo tampoc ho diria fantasmes, però... aquella tensió que es palpa en l'ambient al nou estadi i que els jugadors sembla que sí que els hi pesa una mica en les darreres jornades. Jo crec que no tant, jo crec que Castelló i Cornellà les sensacions van ser bones, contra l'Anuncia es va guanyar patint, però es va acabar guanyant i al final és això. Jo crec que a l'equip el que li fa falta són 2-3 victòries consecutives. Si s'hagués aconseguit la de l'Olot, aquest partit l'haguessin encarat òbviament amb la tranquil·litat de tenir més punts a la classificació, l'haguessin encarat d'una altra manera. Ara l'equip torna a tenir una miqueta d'aquella pressió de que s'ha de guanyar sí o sí, perquè si no, no potser és massa aviat per dir els dalt s'escapen, perquè és una categoria molt igualada, però sí que és cert que ja seria massa diferència de punts per que aquest equip el pugui remuntar, sobretot perquè psicològicament no sé com ho gestionarien. Paula? Jo penso molt semblant i a més crec que l'equip, o sigui, els jugadors no són tontos i saben el que està passant i saben la situació que hi ha i jo crec que ells millor que ningú volen arreglar-ho. Que ara mateix, pues, pel que sigui, no s'ha pogut fer, bueno, pues, encara no, però jo no crec que... Vull dir, crec que l'afició ha d'estar una mica... que és difícil demanar-ho, però ha de ser més pacient. El que no es pot ser és un partit que acaba de començar al minut 4 i estiguis xiulant i demanant la dimissió de l'entrenador. I a mi és una cosa que no entenc, o sigui, una errada al minut 4 no em sembla per començar a xiular un partit, perquè tot el partit depèn d'allò i perquè els jugadors vulguis o no, al final si senten i qualsevol cosa es poden desanimar o jo que sé, coses així. Llavors crec que s'ha de ser pacient, que és complicat perquè Fernando està bé, però... No estic d'acord. Bueno. Jo, com que ja els xiulo a la banqueta i els xiulo que fan escalfament, tu fes dir, ara quan surten a fer l'escalfament, jo ja veig que les motivat. L'altre dia a Olot, que ho vaig vas dir? Vas dir que estan molt motivats. Sí, però els de la banqueta no em servien cap ni per anar a buscar aigua, que vaig tindre que anar a buscar aigua. Bueno, però això no és culpa de... Ho entens, no? Vull dir, quan tu veus la intensitat que es veu, es palpa. Jo, per exemple, el meu anàlisi es fa al partit, la concentració, la gent com va posada, bam, bam, sortirà o no. Però quan tu veus que ja sortim amb les botes desfetes, que no sé quant, que estan mirant a les musaranyes,
escolta, tio, t'estàs guanyant la vida. Tu, si un dia vinc aquí l'Adrià, o veniu vosaltres, o venc amb tu, i vinc a pensar en les titaranyes, em fotré una patada i no em deixareu. Però seguint aquesta regla de tres, el Nàstic l'altre dia hauria d'haver guanyat, perquè va sortir, tu vas dir, estan supermotivats, sí, sí, però els dos canvis ja poden, no? Sí, home, Anton, però no perdem. No, no, però ho entenem, vull dir, dius... Però més que res t'he dit, parlo dir, estic aixecant altres minuts. Si tu la gent lluita i veus que quan treus de mig el camp ja vas corrents, aquí no xiula, el Nàstic, la gent amb no res es conformem, amb una carrera de gener pujar i baixar, i central, encara que vagi a la carretera, en tenim prou. Vull dir... L'exemple et tens en el partit de la Nucía, que surt l'equip a entrompa els primers 15 minuts i la gent, després sí que l'equip baixa, però la gent va recolzar l'equip. Sí. I al final jo crec que és això, que és una categoria que reclama intensitat, que reclama deixar-se la vida i els jugadors han de ser conscients d'això també. I sí que n'hi ha que se la deixen i potser n'hi ha algú que ha de recapacitar. Jo vull comentar una cosa, que és que l'altre dia contra l'Olot l'Olot acabava d'adelantar-se i anàvem perdent per 2-1 i encara veies jugadors fent filigranes i intentant passar en parets i coses així que dius, noi, anem perdent, vull dir, no s'acaben, ho vam veure en moltes ocasions i va haver moltes ocasions diem que... jugadors però diu l'Oloplà, vull dir, diem no, vull no, dir... no, és que després m'ataquen perquè dic sempre l'Oloplà i ja no, és com que li tinc mania. No, és cert, n'hi ha diversos que són jugadors que tendeixen a fer aquest tipus d'actuacions. I segurament l'Oloplà, amb l'experiència que té, ell és conscient de que segurament sí. No està al nivell que ha de donar, o al nivell que se l'espera, com a mínim. Segur, ha de ser conscient, segur. D'això sí que entenc, per exemple, que la gent xiuli. Si tu estàs veient que el teu equip està perdent i que queden 10 minuts i que estàs aquí intentant fer peripècies i coses amb la pilota, això sí que puc entendre, però el minut 4, com he vist, no recordo quin partit va ser, però aquesta temporada a casa, doncs poder no ho comparteixo fins a aquest punt, saps? Escolteu, parlem una miqueta d'alineació i fent referència al partit del Prat, que va servir per donar oportunitats a molts, vull posar un nom sobre la taula. Primer el de Pedro Martín. Pedro Martín és un jugador que arriba al camp de l'Olot, no sabem com, imaginem que bé, però si el canvi al minut 60 ens indica que no al 100%, que quan el canvien mostra que està no gaire content amb Xavi Bartolo, tot i que sense cap problema, ho expliquem també. Però clar, és que és l'únic que marca. Quan arriba Pedro Martín davant el porter, tens la sensació que farà gol. Amb la resta, aquesta sensació no existeix. Tens la sensació que passarà alguna cosa, no sabem què, però ja passarà alguna cosa. I els equips tremolen. És com el Messi, jugar o no jugar, és jugar amb el Cito sense, no? Mm-hmm. Dir, a veure, però si no està bé, jo ho vaig dir, jo el Pedro Martín l'altre dia l'hauria tret al minut 60 de la segona part. Jo no el trec al principi, perquè saps què passa? Quan juguem, tothom, encara que tinguis el cap sota el braç, vols continuar. Sí, Anton, però és que Pedro Martín, al minut 40 de la primera part, s'inventa un gol ell solet. Sí, sí, no, ell solet, se l'inventa. Que tens raó, però jo em refereixo... I potser, si te'n vas al descans amb 1-0, la segona part... Tens raó, Pedro, però jo, amb un home que no el tinc al 100%, de principi el poso un minut 60. Però és que no té opcions. Em deixeu que jo pensi com vulgui? Però aquí haguessis posat. No ho sé, vull dir, a lo millor jugar sense delanter, com van fer l'altre dia aquí a casa. És que al final, a veure, tots són necessaris però no hi ha ningú imprescindible. Al moment que tenim un equip, dos jugadors imprescindibles, els més es cauen. Aquí, jo tenia un tal Lluís Maradiaga que deia, aquí som un equip, no? Tots som necessaris. Sigui que sigui, es pot caure de l'equip, i això és molt important. Què passa? Que hi ha senyors aquí que no es poden caure de l'equip. Qui es pot caure de l'equip està jo. I això és molt important. Però m'hagués agradat que haguessis dit sí, el Nàstic perd a Olot igualment, i Pedro Martín hagués sigut suplent i hagués sortit al minut 60. Pues me l'hauria menjat amb patates. Ah. No, me l'hauria menjat amb patates. Tenim el millor davanter del grup 3. Sí, i tenim nosaltres. I tenim un crac al mig del camp, un tal Viti, que si li posem un bitxo al cul, poder el faríem jugar. I ens fa falta aquest paio. Ens fa falta. Sí. Però està molt mal aconsellat i molt mal. I llavors, per prendre'l jo a la banqueta, me'l deixo a Tarragona i que baixi per la rebassada que falta. Fa. Acaba amb Pedro. No, que la diferència de Pedro Martín és que és un jugador que sap adaptar-se als seus companys, no juga gens individualment. Ell, jo crec que fins que no està segur 100% que la pilota pot anar a dintre, no la tira i la passa a la gent. Que això, i bueno, i a part l'experiència, evidentment que té molta més experiència que Brugui, que encara que Brugui per mi ho està fent superbé, però em refereixo que hi ha molts que juguen al final a vinga, vaig a xutar-la, que des d'aquí crec que pot entrar i no, i així no funcionen les coses. Al final veure, jo he dit guanyes amb el joc col·lectiu. Jo no? He dit el tema de la lesió, a veure, aquest home a mi sempre jugaria, però si no el tinc al 100%, amb una lesió muscular tinc el hàndicap que et puc trencar. Llavors, jo prefereixo la segona part. Anem a parlar de Viti, perquè sé, Pedro, a més, que tu ets un gran amant de Viti. Sí. No sé, la situació ja la coneixem tots, perquè n'hem parlat 50.000 vegades, i el camp del Prat va ser titular i el descans se'n va anar substituït. No sabem ben bé si va ser per problemes musculars i per un cop que va rebre el primer temps,
o va ser una altra vegada perquè a Bartolo no li va convèncer l'actitud. Què fem amb Viti? Home, jo per mi, jo l'intentaria recuperar. Òbviament, és un jugador, ell o qualsevol altre de la plantilla. Si un jugador no està implicat amb el projecte, no està implicat amb el club, com diu l'Anton, per mi no ha de jugar. Viti és un jugador de categoria superior. Vull dir, Viti és un jugador que l'any passat a segona divisió ja ho va demostrar, que és un jugador que li dona molt de sentit al mig del camp, que en aquest pivot defensiu te dona molt, que és una peça que li està faltant al Nàstic, on ara mateix intentem reconvertir a Goldar, que potser la... que és un jugador que per mi ha de ser central, Goldar, però sí, que està complint com a mig centre i t'està donant, en aquest cas, supleix potser aquestes carències que té en comparació a Viti en entendre la posició amb intensitat i amb ganes, i el tema de Viti, doncs, és preocupant perquè al final estàs perdent dos peses claus, perquè al final dius Viti i Javi Márquez, dos jugadors que a priori tots haguéssim dit que eren titulars a aquesta temporada, i veurem. Jo crec que sembla que no l'acaben de recuperar. Avui li hem preguntat a Xavi Bartolo si després del que va veure ahir de Viti podria ser titular diumenge, sí. I ha llançat una miqueta pilotes fora, ha dit que tots els jugadors que van jugar hi van tenir l'oportunitat de mostrar-se davant l'entrenador. Jo crec que Viti no serà titular de diumenge. I bueno, el que venen dient tant Bartolo com Mourelo, que al final ha de ser el jugador el que doni una miqueta del pas també, i sembla que no l'acaba de donar, i és una llàstima perquè perdem una molt bona pesa en el mig del camp. A veure, jo crec que és evident que si amb 10 jornades no ha jugat, pues que ara si el fiquessin, pues evidentment li costaria adaptar-se com li ha costat a tothom. Però sí que és veritat que és un jugador que jo crec que seria molt necessari al centre del camp, però que al final és algú personal entre l'entrenador i ell. Ell ha dit tantes vegades que vol marxar que jo crec que ja com a... Potser és que també... Jo no puc parlar perquè no veig els entrenos, però no, jo no sé fins a quin punt ell s'implica o... I el que vol l'entrenador, al final la decisió de l'entrenador és la que compta, i si Bartolo decideix això és per alguna cosa. Jo crec que més que plantejar-ho com una guerra entre Bartolo i Viti, al final és el jugador el que doncs per X motius, en aquest cas perquè va voler marxar al mercat d'estiu i no va poder marxar, doncs està molest, però hi ha una cosa que es diu professionalitat, és a dir, si hi ha un club que t'està pagant, doncs com a mínim fins al mercat d'hivern, en el que tu tornis a plantejar que vols marxar, com a mínim competir. Clar, és que també és un jugador molt jove, com deia l'Anton, s'ha de veure per qui està aconsellat, què li diuen des de fora, què li diu al seu entorn, i s'ha d'analitzar moltes coses aquí, perquè al final nosaltres veiem el jugador, veiem a Xavi Bartolo, el que es diu Xavi Bartolo, ara pensa, però després, personalment, cada persona és un món, i hem de veure també què li aconsellen, què li diuen, què li diu el seu representant, què li diu la família, què pensa ell. És un jugador jove, com et dic, són molts factors que potser amb un jugador de 28-29 anys això no et passaria, però amb un jugador com Viti, que és jove, que pràcticament un any, perquè l'any passat, fa un any, estava jugant a la Pobla, és que diria que no era ni titular. No, I en un any et canvia la vida, i això, quan ets tan jove, també ho has de saber gestionar. Però aquí jo penso que s'equivoca Bartolo. Jo crec que s'equivoca. Si no està bé, o no està motivat, o no està entrenat, el té que deixar a casa. Portar-la al bus, posar-la a la banqueta, et pot contaminar el que sigui. Però jo, de que el convoqui, vull entendre de que el jugador sí que està implicat. Bueno, pues llavors... Vull entendre. Ara, clar, és que, em dius, si el convoco vol dir que estic bé, no? Puc jugar, més o menys, però si no jugo, faig l'actitud que vaig tindre a Olot. Faig l'actitud. I jugo ahir contra el Prat, amb el Carlo Pescaïlla. Escolta, no et vull. O estàs 100%. Jo quan el vaig veure escalfar l'altre dia a Olot, és que si tinc una fona li tiro. Bé, Anton, en seguida... No, m'enteneu, vull dir, jo prefereixo, si està bé, que el prengui, si no, no que, per no jugar, que no el prengui, que em prengui un altre de la Pobla, que li donarà molt més rendiment, segur. Bé, però jo crec que això va molt també amb la personalitat de Viti, que és un jugador molt tranquil, I dins del camp ho demostra també, perquè molts cops em recorda aquella tranquil·litat que té Busquets amb la pilota, que va tot lent, però ho veu tot. Llavors, potser aquí sí que és... Podem ser equivocats. Clar, és que podem fer doble lectura. Es pot fer doble lectura de tot, al final. Bé, Paula Jansà, Anton Gasol i Pedro Rodríguez, el company d'Onda Cero, gràcies per ser aquí. Això ha estat un nou Prèvia Grana, la prèvia del Nàstic Espanyol B a Ràdio Ciutat de Tarragona.